Ejecució de l'acte de la gestió del pla de extraordinari de gestió de Sí, trobem a faltar aquí en la pàgina 4, la nostra pàgina, no? Nosaltres ja hem dit que havíem presentat una sol·licitud de ple extraordinari. Se'ns va dir que a Sala de Los Angeles, quan s'havia presentat o sigui que no teníem coneixement perquè a més el dijous de la tarda el registre està sobrat. Clar, doncs aquí m'hi trobo. O sigui que el registre, se'ns va dir que el registre està tancat el dijous de la tarda i aquí no el redactat més lliure. Afegir el registre i a més aprofitem per dir que no sé si el registre està obert. Però que no entra, vull dir, el dijous de la tarda, si ho entres a les 5 de la tarda no entrarà d'aquesta hora. No vaig sentir, jo estava ahir a les vaig sentir una conversa que tu preguntaves en un treballador municipal i va explicar la veritat, que no és el que tu expliques. El treballador municipal va dir, s'agafa el registre, s'agafa l'entrada, queda aquí i l'any demà es passa a secretaria. L'any demà no? No, escolteu, explica'm com funciona, perquè clar, aquest senyor, com sempre, ho tergiversa tot. Explica'm com funciona. Perquè clar, tu fas aquestes coses, vens aquí i intentes concertar la gent. Jo casualment estava aquí per sentir la conversa i tu vas explicar claríssimament. I tu ara intentes explicar el que no. L'any demà, perdona, demano a la senyora secretària que l'expliqui com funciona. Les entrades es tramiten cada dia, o sigui, en el registre, si està obert, si hi ha algú que està al registre, doncs es dona d'entrada cada dia i si les despatxem al migdia, a les 3 de la tarda, amb la persona que les ha donat d'entrada. I després els que entren a la tarda, doncs, els acabem de mirar l'any demà. I si hi ha una qüestió important, ja estem tampoc. L'any no sigui, m'ho diuen, sí, clar, són aquí. Però veus com no és com tu ho expliques? Senyor regidor, et dono jo les paraules. El que vostè està dient no és el que s'haurà explicat. Per tant, no el tergiversi. I l'altre dia se li va explicar perfectament. Perdona, l'altre dia se'ns va dir que el dijous de la tarda el registre estava tancat. I això no és cert. Està obert, però com si no estava obert. Està obert. Hòstia, però és que necessita la raó, No ho sé dir jo. El registre, sota la queda... Vas haver de tornar a arribar a demà? Pregunto. No. Doncs, si n'he tancat o no? Vas haver de tornar a divendres? No. Per tant, te'l van arribar dijous. Per tant, no sé si està obert. Quan es despatxa el registre, és de l'any demà, el divendres ja està. És així de fàcil, perdona. Si volem tirar les coses que no expliqueu sempre, les podeu ligar, però és el sentit comú, és aquest que t'estic. Perdona, si no has obert el registre, és que no obert i es despatxa el divendres. Doncs jo pregunto perquè se'ns va dir que era tancat. bueno, però una treballadora t'ho va explicar i tu intentes canviar el que se't va explicar. El registre està obert, per tant se't documenta, però el circuit funciona que a les 3 del migdia de cada dia el personal administratiu despatxa la secretària i la secretària ho dirigencia cap al servei. Aquest és el funcionament. Això s'ha d'explicar i tu ara intentaves fer veure una cosa que no és. I per tant, perquè tothom ho tingui clar, aquest és el funcionament, no s'ha de dir res incorrecte i tu no ho puguis utilitzar d'una forma que no és. és igual. I si no se'm vaig equivocar jo, però la culpa, la culpa és meva, però no tens raó, és igual. La culpa, la resposta va ser dolenta per mi, però no tens la raó, ja està, que quedi ben clar. Mira, votacions. Va, perdó, es modificarà. Ara s'ha de portar les menes. Però que es posi que sents el registre, però que queda... No,
No s'accepta l'esmena perquè no va dir això. Sí, no es va dir això. Has de dir votació de l'acte. En contra. Nomenem dos representants de la comunitat de municipis de Zona Nord i Ripollès. Es proposa el pla de la Zona Nord i els següents acords. Primer, nomenar com a representant de l'Ajuntament de les Illes del Voltregà i de gestora de la comunitat de municipis de Zona Nord i Ripollès com a titulars de gestora en els dies següents. Com a titulars, senyor Villar García Rodríguez, el senyor Joan Sant Arenas, com a suplents, el senyor Montse Castellet, el senyor Violant Álvarez Pujol. Segon, notificar el presentatori de la resta de residents integrats de la comunitat que tenen que documentar les actuacions conduïdes a la discussió de l'esmentat de la comunitat amb la liquidació del patrimoni i la consolidació de les entitats locals. I tercer, comunicar els protocols que són les persones designades i notificar-ho a la comunitat de municipis de Zona Nord i Ripollès. Alguna cosa? Discussions a favor? Aprovació del calendari fiscal per l'exercici 2015. Es proposa el ple d'adopció dels següents acords. Primer, aprovar el calendari fiscal per l'exercici 2015 que sol·licita executives de cobrament voluntaris del transport escolar. Segon, comunicar el present acord a l'organisme d'exercici voluntari de la Corporació de Barcelona i fixar el període de negocis de la Corporació per ordenar el coneixement. Alguna pregunta? Discussions a favor? Aprovació provisional de la modificació de les ordenances fiscals per l'exercici 2015. Proposa el pla de gestió dels següents acords. Primer, aprovar provisionalment la modificació de les ordenances generals de gestió de l'exercici dels ingressos municipals sobre la llei de l'exercici 2015 següents. Segon, aprovar provisionalment l'exercici de l'exercici de la modificació de les ordenances fiscals per l'obligació de relació amb l'ordenança fiscal número 1, el de procediments noves de la societat urbana i de naturalesa turística, ordenança fiscal número 3, el de l'impost de vehicles de protecció mecànica, ordenança fiscal número 4, el de l'impost de treballadors o instal·lacions urbana, ordenança fiscal número 5, el de l'impost de construccions, instal·lacions i obres, ordenança fiscal número 7, el de la taxa de llicència en la comprovació d'activitats comunicades en matèria d'urbanisme, ordenança fiscal número 10, el de la taxa per l'aprofitament especial de l'economia local, a favor d'empreses exportadores de serveis i subministraments d'interès general. I l'ordenança fiscal número 15, reguladora de la taxa per la prestació de serveis a l'oficina municipal. Tercer, indicar que el text de l'ordenança general de gestió i inspecció de protecció dels interessos de dret públic municipals que transfereix acord primer. Així com les dues ordenances especifiquen seguidament és coincident en tot allò que constitueix restricció legal d'obligatori i general d'aplicació en el model formal. Per la legislació de Barcelona, contrari a la legislació de la província, l'ordenança sistema de 2014. Que són les que ja s'han dit abans, el número 1, el 3, el 4, el 5, el 7, el 10 i el 15. Quart, els acords definitius en matèria de regulació de procediment d'expressió de ordenances fiscals per l'exercici 2015 seran objecte de publicació en l'Institut Oficial de Províncies amb els criteris següents. Es publicarà la relació d'ordenances que es deuen municipal en el primer cop, es publicarà en la llei del municipi per la l'Ajuntament, així com les projectes de licencia del model de poder arribar a l'administració de Barcelona i mitjançant l'admissió del model per la qualificació de Barcelona i Comunitat de Dret Oficial de la Província de 30 de setembre de 2014 serà publicada l'adopció de l'ordenança general de gestió i inspecció de protecció dels interessos de dret públic municipal i el text de les ordenances fiscals que es detallen seguidament, que són també les que hi ha dit el número 1, el número 3, el 4, el 5, el 7, el 10 i el 15. I cinquè, exposar públicament la denúncia de l'Ajuntament als anteriors acords provisionals així com el text complet de les ordenances fiscals aprovades de nou modificades per la primera de 30 dies hàbils complets de l'inici de la nova publicació de l'anunci i disposició en el butlletí oficial de la província. Durant la primera exposició pública de les ordenances s'estipula una perioditat de les afectades per els
Sí. Bueno, segons he vist en l'expedient, es mantenen els preus de tot excepte l'IBI, que hi ha algunes modificacions. Llavors, és perquè ho tinguem ben clar, que no he tingut l'ocasió de poder-ho dir la fora. O sigui, això que es parla del coeficient del 0,85 o 0,78, que després es compensa, si ens podeu explicar una mica exactament. Sí, hi ha una aprovació per part del Congrés dels Diputats que va tenir l'aprovació de Convergència i Unió i del Partit Popular, que obliga els ajuntaments, o que aconsella als ajuntaments que no han fet una revisió catastral des de l'any 86, a pujar un 10%. Això és una aprovació que va fer el vostre grup amb el Partit Popular. Nosaltres que considerem que no és el moment oportú per pujar els IBIs a la gent, el que fem és baixar el coeficient, de manera que pagaran la mateixa quota de cost de preu públic que el que va pagar l'any passat. De manera que es manté a zero. Això és el que es fa, és baixar el coeficient perquè la gent pagui el mateix i no incrementar el 30% més, el 30% que és el que s'hauria augmentar, que és el que el vostre grup amb el Partit Popular va aprovar. Abstencions? Aprovació provisional. No ha de dir provisional, ha de dir aprovació. Aprovació de l'estudi de la mobilitat general en la modificació control de la parcel·la de 2022 del passeig 2, sector 2. Es proposa el pla de els seus segons acords. Primer, desestimar les valoracions presentades per l'assignació de la mobilitat general en el ple d'informació pública de l'estudi de la mobilitat general de la modificació control de la parcel·la de 2022 del passeig 2, sector 1, d'acord amb l'informe tècnic i l'informe jurídic que més posteriors mitjans. Sobre el pla d'informació pública de l'expedient de modificació control del pla parcial, cal assenyalar que l'expedient consumeix la informació pública mitjançant la politificació de la Comissió de la Llei 2013, el diari 9 de principi de 2013, el diari de la Constitució, el termini d'un mes. En llarg de 12 mesos nocturns per resoldre si cobria el termini que l'exposició pública només total de la universitat de mitjans telemàtics al Consell d'Informació Pública. L'anunci del cas de la Generalitat Municipal per reuniments amb el Tribunal de Juny de 2014. Perquè l'estudi de la mobilitat general consumeix informació pública mitjançant edicte el grup oficial de la premsa de Barcelona de desembre de 2014 el diari El 9 de l'agost de 2014. Sobre la necessitat de redactar un nou estudi de la mobilitat general i de l'estació de servei, cal assenyalar que la memòria de l'administració de planejament està basada en el procés d'establiment comercial per a la implantació d'una estació de servei. A partir d'aquesta descripció, la legislació de planejament conformarà la Direcció General de Comerç mitjançant el qual només en llarg de 15 de gener de 2014 que disposa que tot el que es diu aquí d'acord amb els antecedents exposats i la memòria de l'edifici del planejament no es podria implantar una estació de la qual es dedicat essencialment a la venda de producció i carburants, però no una estació de servei complementària al centre comercial. Segon, aprovar l'estudi de la mobilitat general de l'expedient de modificació puntual de la parcel·la urbanística número 2 del passeig 2, subsector 1 de l'Urbanística de Voltregà, i tercer, tramet l'expedient de la Comissió Urbanística de la Catalunya Central per la comissió definitiva del pla parcial urbanístic número 2 del passeig 2, subsector 1 de l'Urbanística. Una pregunta? Sí, aquí quan parla de venda de carburants, quina diferència té una estació de servei o venda de carburants? Hi ha alguna venda de carburants es considera un sortidor o sí?
l'aprovació estava feta en base a això i això és el que se li respon. És a dir, que segons l'informe més per la Direcció General de Comerç no està admès aquest ús. Però, per exemple, vendre de carburants se'n podria fer al costat de l'establiment o no? Nosaltres entenem que no són l'informe dictat per la Direcció General de Comerç, que és un dels informes d'energia que ja vam demanar complementàriament, per tant això és el que es diu a les avaluacions que es desestimen, perquè ens remetem a la Direcció General de Comerç i entenem que en aquest cas té potestat la Generalitat per legislar a l'àmbit urbanístic. Perquè nosaltres el que hem pensat és això, que veure que vendre de carburants en què es diferència amb l'estació de servei. No es consideri que l'estació de servei... Essencialment. O sigui, no és prou la venda de carburants, perquè diu que hauria d'estar de venda d'engròs o de dedicat essencialment. O sigui, que la part important no sigui el centre comercial, sinó la venda. Bueno, que només podria ser que si fos la part important la venda de carburants. Com a complement no pot ser. No seria com hauria de ser, és com essencialment, no tant com a venda, és com perquè la Direcció General de Comerç